Hola, colla! Avui, en la Colla Animal, parlarem dels animals més casolans del món, els gossos i els gats. Pel que fa als gossos, són els nostres companys inseparables des de fa una barbaritat de temps. De fet, l'avantpassat del gos, el llop, fa 30.000 anys que ens acompanya. I els gats fa 5.000 anys que conviuen amb nosaltres, quan els egipcis s'adonaren que els ratolins es menjaven els cultius, però els gats es berenaven els ratolins. Així que per això diuen que gossos i gats són els nostres millors amics, però i entre ells? Es porten malament? Per què es diu això de portar-se com gos i gat? Doncs sembla que ve d'una interpretació del seu llenguatge corporal. Tots sabem que quan un gos mou la cua és perquè està content i vol jugar. Però quan els gats mouen la cua passa el contrari. Estan nerviosos, inquiets i preparats per atacar. I clar, què li passa a un gat quan un gos se li apropa amb ganes de jugar? Doncs que es transforma en Terminator. Analitza el llenguatge corporal del gos, pensa que l'atacarà i pega a fugir. Però un gos i un gat que han crescut junts també poden ser els millors amics, encara que són molt, però que molt diferents. La diferència més important és que nosaltres vam domesticar els gossos, però els gats es van domesticar ells a soles. I per això són més independents i volen companyia o no, segons decidisquen. Però els gossos, que venen del llop i, per tant, són animals de grup, mai tenen prou companyia. Les seues aptituds com a esportistes també són molt diferents. El gos està acostumat a córrer darrere d'una presa i els gats, en canvi, per a caçar, s'apropen sigil·losament i... Nyas! I què pensen ells de nosaltres? Una cosa tenen en comú i és que cap dels dos ens mira d'igual a igual. El gos, com a bon animal de manada, ens veu com a líder. I el gat també sap que hi ha un amo de la manada, ell mateix. Això sí, hi ha una cosa en què no són diferents, i és quan decidissin que són amics. Aleshores, són inseparables. Com nosaltres els humans, que encara que de vegades ens podem dur com gos i gat, tot i ser diferents, podem conviure i estimar-nos. Fins a la pròxima Colla Animal! Meu!